Hola a tothom, benvinguts un altre cop. Espero que hagin anat molt bé les vacances, que hagueu connectat, sí? I tornem a començar amb els vídeos. El tema d'avui, doncs, com superar els problemes o els conflictes. Com podeu entendre, és molt difícil, no?, fer un vídeo general de tots els problemes o de tots els conflictes i de les diferents àrees que poden ser, no? Però sí que hi ha una forma, una fórmula, per almenys començar a visualitzar-los d'una forma diferent, a encarar-los d'una forma diferent i a canviar el xip a l'hora d'afrontar-me al conflicte o al problema, no? Que és què? Doncs deixar de preguntar-nos el per què ens passen les coses per començar a preguntar-nos el per a què ens passen les coses. Algo que fem la majoria de gent, no? Ens passa algo, tenim un conflicte, un problema, i el que ens preguntem normalment és el per què, no? Per què m'ha passat això? Què passa? Que qualsevol resposta que jo li pugui donar a un per què m'ha passat això acostumarà a ser un argument en el que em col·locaré com a víctima, que serà inflexible, que serà una creença, doncs això, no? Inflexible. Per tant, no em portarà a canviar l'escenari, no em portarà a crear un pla d'acció, no em portarà a ser proactiva, sinó que em portarà a fuetejar-me. Per què m'han fet fora de la feina? Doncs perquè el jefe no m'ha valorat mai, perquè la jefa no li caia bé, perquè potser no sóc prou bona amb la meva feina. Tots aquests arguments, ja ho veieu, no? Víctima, zero proactivitat, és a dir, si ens imaginem el conflicte com una pedra que em trobo pel camí, és molt probable que torni a ensopegar-me amb la mateixa pedra, no? Per què m'ha deixat la parella? Sí? Doncs perquè potser no era prou, no sé, carinyosa, o potser perquè era un inútil o una inútil, no? Per tant, com a víctima, no canvia res preguntar-me el per què. Simplement és, vinga, anem a sentir-nos malament i segueixo amb aquell problema, segueixo amb la mateixa manera de veure les coses i és molt probable que m'ho torni a trobar. Què passa quan em pregunto el per a què? Doncs que ho veig trec un aprenentatge i veig com una oportunitat davant d'aquell conflicte, d'aquell problema. Una cosa que podem fer, encara que pot semblar una mica freda, no? Però és imaginar-te doncs, que la vida és un joc, que és un joc amb certs obstacles i que davant dels obstacles jo tinc que aprendre alguna cosa per aconseguir, doncs, no sé, una moneda d'or, no? Que és aquell aprenentatge amb el que aconseguiré no tornar-me a ensopegar amb aquesta pedra, no? Per tant, per a què m'ha passat això? Doncs potser sóc una persona que té una necessitat de control molt gran, que necessita sentir que tot és estable i segur, i l'aprenentatge que haig de fer a partir d'haver-me quedat sense feina és veure que no passa res, que la vida no s'acaba i que puc sortir-me'n dels problemes, que no necessito tanta estabilitat. O potser porto tota la vida volent obrir un negoci o volem portar a terme un projecte i és el moment ideal i al final acaba sent doncs, un avantatge, no? Que em fessin fora d'aquella feina perquè gràcies a això ara he fet no sé què. Sí? Per a què? Per aprendre què? Quan són temes de relació sentimental, no? Per a què m'ha passat això? Per a què m'ha deixat la meva parella? Potser tinc por a la soledat i això m'ha portat a ser d'alguna forma que ha acabat, no? Fent que no funcionés la relació, potser pateixo dependència emocional, el que sigui, no? Per tant, això que m'ha passat vaig a aprendre'n, vaig a treure'n una experiència, un aprenentatge de l'experiència per poder posar un pla d'acció, no? Perquè no m'ho torni a trobar. Lògicament, si jo deixo de tindre por a la soledat, si jo deixo de ser dependent, si jo deixo de tindre una necessitat obsessiva amb el control, per exemple, doncs ja no em tornaré a trobar certes situacions que em tornin a portar amb aquest panorama, sí? La qüestió és, si jo em pregunto el per què, em quedo en una situació de víctima, de sentir pena per mi i inamovible, no? No en trauré res més, al revés. Possiblement en trauré sentir-me molt malament durant molt de temps i probablement tornar-me a trobar en la mateixa situació amb el mateix problema. En canvi, si em pregunto el per a què em passen les coses,
almenys d'aquella experiència negativa em puc treure un aprenentatge. Li dono sentit a allò que m'ha passat, perquè probablement si faig aquell aprenentatge no em tornarà a passar, per tant té un sentit aquella experiència negativa, sí? Bueno, lògicament poden haver molts tipus de conflictes, potser no amb tots serveix, però està clar que crec que pot servir a moltíssims. I és una pregunta que es fa molt en teràpia, amb el coaching, no? Perquè la persona comenci almenys a veure les coses des d'una perspectiva diferent, li pugui treure un profit, pugui saltar l'obstacle i tenir més creixement personal, no? Bueno, si teniu algun conflicte, algun problema, poseu-ho en pràctica. Agafeu una llibreta, pregunteu el per què surt? Pregunteu el per a què surt? I bueno, espero que us hagi agradat. Si, com sempre, si creieu que pot servir a altres persones, compartiu, poseu likes o dislikes si no us ha agradat. I qualsevol pregunta, doncs aquí al vídeo mateix o a la web gemapallars.com. Fins la pròxima. Adéu.